Molt bones a tots, benvinguts al canal i estem aquí amb la nova sèrie al canal d'en Yuri Teshi que se viene un temporadón, amb un joc que es diu Club Soccer Manager no sé què més 2021 i anem a passar a acció, tios. Nova temporada, ojo, cuidao. Aquí estem perquè l'Espanyol pugi primera. En una temporada tenim de jugar als play-off, tio. O sigui, anem a l'acció, no? Va. Si us agrada i si m'agrada a mi, pujaré més. Vull pujar tota la temporada sencera, però partit per vídeos. M'enteneu o no? Doncs va, nanos, ara s'està carregant això, mira, veus, si ha començat la temporada, he fet tots els lius els personal, fitxatges, ara s'ha acabat el mercat de fitxatges, he fitxat, bueno. I, mira, veus, oita, hem guanyat dels últims, cago en Déu, dels últims, no... Dels últims partits n'hem perdut 4, n'hem guanyat 1 i n'hem empatat 3, però, clar, 4 partits són d'amistosos, no? I els altres són de Lliga i ja està. Doncs, nanos, anem a avançar al calendari, aviam què ens toca ara. I ja us dic, oita, aviam, el delantero, aviam què em diu. Bueno, aquest vídeo el tindria de fer en castellà, però bueno, és igual, s'ho agravo. No estoy contento en el club, por lo que no buscaré firmar un nuevo acuerdo con mi contrato actual a Benza. Creo que a ambos nos conviene si me transfiere un nuevo club tan pronto como sea posible. Ja s'estan ratllant, no, els de la plantilla, això no pot ser, tio. Bueno, va, Cardaret, no sé quin jugador és, però em s'ho agravo, no? Aviam, esquadra, va, cago en... Hòstia, Caleri... No, era un... Sí, un delantero. Caleri era? Cabron. Està enfadat, no? Hòstia, pues si ets titular, tio, Caleri, no et queixis tant. Cago en Déu, ja has marcat... No has marcat cap gol. Brrr, lista de transferències no es pot ficar. Mare de Déu. Ja, anem a buscar el que se'ns està queixant aquí cada dia. Aquest, en Mraz. Perquè està rabiós, no? Mira la cara aquesta, tio. Està furiós, tio. Passi 70... Hòstia. Però per què no puc ficar a llista de transferències? Perquè s'ha tancat el mercat de fitxatges? Doncs et quedaràs aquí, gilipolles. I no te'n vagis gratis, tio. Cago en Déu. Home, que ja m'han passat, mira. Encara una ràbia, tio. Perquè és que vaig aquí, transferències... Mira això, tio. He vengut, oita, 5 jugadors agentes libres, tio. I eren bons, tio. Cago en Déu. No pot ser, home, tio. Al principi de temporada que se te'n vagin els millors jugadors. M'he tingut de buscar la vida per reemplaçar aquestes posicions que em falten, no? Doncs va, anem a avançar amb el temps, tio, que no hi ha temps per perdre. Quiero que seamos mejores al arriesgarnos. Así nuestra prioridad de entrenamiento esta semana será en la concentración. Molt bé, nano, molt bé, va, temps lliure perquè et dediquis a això, tio. Va, anem a avançar i ara cap al partit, tio. Aviam si guanyem una vegada, tio. Només he guanyat un partit i vaig dels últims, tio. Imagina't, tio, com vaig, tio. Anuncios en el estadio, vale, molt bé, s'ho agravo. Va, aneu pel partit, tio. Va. Anem a cardar una pallissa amb aquest Leganés, o no sé qui és. Tria aquesta, aviam, la escuadra que he seleccionado para el juego de hoy. David López, Calero están fuera por lesión. No, jugamos contra Oviedo, tío. Así jugar
derrota win, derrota lose, no, això és draw, seria empat, hòstia, porten més victòries que jo, o sigui que cuidao, va, anem a per cardar-li foc, va, nanos, siguiente, va, Oviedo, veiem què diu aquí. ¿Está contento con la plantilla de personal que se han armado en el club? Sí, home, content estic, si no, no estaria aquí, tio. Moltes gràcies, Yuri, i disfruta del partit. Doncs aviam què passa. Digueu-me als comentaris si voleu que passi ràpid o que passi lent el partit. I els canvis que faríeu, nanos? Aviam quins són. Són els... Hòstia, ja ens han marcat, tio. Joder. Fotis. Bueno, amb aquest club també riurem del club, no? Perquè hi ha meus companys i amics i col·legues que no són que són del Barça i no vol que juguin l'Espanyol. Doncs mira, aquí tens que sóc entrenador de l'Espanyol només una temporada. La pròxima ho faré amb un equip més gran, si puc, Va, home, xuta ja, Ai, tindré que ficar música, no? Va. Hòstia, i la falla, tio. Què fots? Va, home, xuta. Puta, tio. Anem perdent 1-0, Ui, quina parada. Xuta. Va, al centre. Ala, tio, fora de joc, tio, va. Xuta. Parada del porter. Rebot. No sé on ficar la càmera, Sap greu, pues, que la càmera aquesta tapa tot el partit, tio. Para que em va parir. Què està fallant aquí? Què ha fotut, tio? Un 4-3-3. 3-4-3. 3-3-4. No. Hacer cambios. Com pot anar? Com Déu. Jam. Hòstia, tindré que comprar porter agresivo, no. Balanceado, presión alta, sí. Tindré que canviar un migcampista. No, així no, tu. Jau Pedro, va, fora, tomar pel cul, I després ficaré aquest. No, per aquest. I ara ficaré el 4-3-3 i ja estarà, Així no, Què fots? Aquest per a... Vale. Suquita. Va, anem a carlar-li foc i ja està. Què menjo, cabron? Així no, Què? Tinc de ficar això aquí? Doncs va, apliquem i saltem. Parada, quina parada? Va, a veure... Minut 51, això es veu complicat, Cago en Déu. Una... Oita, xuta, ja! Marca, l'ha parit. Hola, i la falla, tio. No. Cago en Déu, què passa aquí? Amb l'equip. Hòstia, minut 70, no pot ser, Va. Ui. Falta, no? Xut! Cago en Déu, porter de Déu!
Sí, no, tú, es un libertinaje por su parte, ¿no? Juega con Déu, minut 70 ja. Això no me gusta nada, Va, va, va. Joder, tio, quin merda xut, tio, te'l fiques pel cul. Ens ho prenem en calma, però és que me cago en Déu, Va, saltar partida a tomar pel cul. Si empatem... Doncs no. No, hem perdut per la mínima. Tio, joder, què ens diu? Otra derrota para el español. Es que podrán superar este debacle. ¿Cómo pueden exhibir tan falta de confianza? Ni idea. Venga, hombre, tío, va, bé. Cago en Déu, qui ens fiquen les valoracions dels jugadors meus, no? És una puta merda, home, tio. Aneu a prendre pel cul, tio. Joder, he fet canvis i no s'han aplicat. Tio, vamos a, tio. Oita, vaig 20è, nano. Oita, aquí estic. Aquí. Me cago en Déu. Ai. Oh, què? Aviam. Oita, a primera divisió he trobat això. Bueno, perquè va canviant, no? Bueno, va, és igual, conferència, va, aviam què diu. Oita, jo no sóc tan vell, capullo. No, aquest era el gerente. Aviam, fue un juego por demás y... Va, tío. Aviam què diu. A veces juegos con ellos depende de un momento único individual. Oh... Home, cago en Déu. Sí, no, tu. Ja us dic, em teniu de pujar el vídeo 100%, sisplau. Per pujar un altre cop el vídeo, tio. Va, fora. Va, avancem el temps, aviam què ens depara, no? El futur. Oh, un altre partit, no? Hi ha missatges, no? Doncs cap al partit, no? Va, aviam. 3, 4, 3, no? Pues va, empezar el juego, va. Anem per el siguiente. Sí. Va. Almeria et cauran un parell de gols, Va, aviam. Quin sóc jo? Hola, ja hem marcat? Oh, he marcat jo, Tomàs. Tomàs, és un grande. Sóc el blau, em sembla, Oita. Otro. Uy, ¿por qué poquito, Va, som-hi. Ai, defensem com uns fills de grandíssima. Oh, shoot. Vale. Oh, quina parada, tu. No, que no ens marquin, sobretot que no ens marquin, Vale, 1-0, anem guanyant, Va. Ai, que quasi marquem. Va. Uah. Ovelles, nano. Uah. Vamos, otro. Madre mía, qué enramada. Quin ramat d'ovelles, tio! No, quina parada, tu! Vamos, otra parada! Bien hecho! Hem guanyat! Vamos! Hem guanyat, bien hecho, en la primera mitad, pero aún hay mucho por hacer. Espero más de todos en la segunda mitad, pero... Vale. Canviem, fem canvis.
Ara hi ha ovelles que tenen... Uf, quins bocs, nano. Hola, que guapos, tio. Uah. Ovella, què? Va, aviam què puc fer. Vale, aquest el canvio perquè està fos. Vale, i després un migcampista per aquest, que està fos, i després ficaré... Va, aquest, que en Caleri està cansat, a aplicar, va. Aviam si la segona part va millor, Va. Oh, quina parada! No, que no ens marquin, Quines parades, tu! Cago en Déu! Va, aquest vídeo és emocionant, Vamos, som-hi! Xuta! Va, minut 65, No, que no marquin. 2-1, encara guanyem, vamos. Que no marquin, vale, fora. Què? Si t'estic dient que faig canvis, tio. Oita, va, home, perquè vegis, tio, cago en Déu. Va, home, tio, joder, ¿te jode? Va, home, tio, aplicar. Ara, hòstia, aviam. Què, no s'aplicaran o què? Què, no? Ara. No? Hòstia, quina ràbia, tu, aquests canvis, tio, ràpid. Va. Hacer cambios. ¿Pero por qué? ¿Por qué no em deixa? Hòstia. Presión alta. No, balanceado. Pues deixa'm canviar, tio. Va, home. Joder, tio, vamos, va, tio. Joder, te jode. Hòstia, t'estic dient que vull fer canvis i no em fas ni cas, tio. Joder. Hacer cambios. Hòstia, tant costa? Joder, tio, ha costat mitja hora canviar merda de jugadors, tio. Joder. Que no marquin, sobretot. Que no marquin! Home! Va, aguantem el resultat fins a l'últim minut, Va, nanos! Ai! Uah, que just! Minut 81, Va. Vale. Ai. Va. No. Va, minut 88, pita ya al final, árbitro, Laura, por favor. Vale. Ahí está, vamos, victoria fuera de casa. Vamos, disfrutable juego de fútbol, sí señor. Y Español mereciendamente salen victoriosos. Vamos. Sí, para adentro, chicos, gran victoria, celebramos. Bien hecho, los chicos de lo mejor hoy. Vamos. Aviam que ha set l'estrella en Timofev, va, igual, no em surt el nom, mira que sóc rus, Va, anem per últim partit, si hi ha temps i deixaré el vídeo aquí, vale, nanos? Va, anem a continuar. Ens hem col·locat, no. Vale, anem. Kiko Sánchez Flores. El juego se pegó muy cerrado, sin gran ventaja entre ambas escuadras, pero no sacamos nada. ¿Qué? Que no sacamos nada. Sacamos una victoria, cabrón. Y estábamos, claro, muy decepcionados al perder el juego. ¿Qué perder el juego? No está bien. Me gusta perder. Imbécil. ¿Qué? Home, tio, anem a prendre pel cul, que jo he guanyat, tio. Joder. Home. Joder, polles, tio. Callarà ell, tio, imbècil. Que no vull això. Va, anem avançant el temps.
Creo que hay que mirar a la mejora de las instalaciones dentro del estadio. Vale. Deixa'm mirar això, però no ho crec, Va. Va, som-hi, va con Déu, Home! Ja m'estadio... Què? Home! No, és que no tinc, tio, monedes, tio, saps de sobres, tio. Home, va, tio, calla ja, tio, pesau. Va, anem a casa, va. Va, ràpid. Sisplau. Vamos. Va, som-hi. Aviam què diu? Ojo. Fisioterapeuta, lesionado. Vale, músculo gato de 3, fill de... No, defensa... tio. Un trato... va, és igual, tio. Sí, que sí, va. Anem a pel... Va. Avancem el temps. I... Aviam què diu... Joder, otra lesión, tío. Hòstia, que sí, tío. Deixa'm mirar això. Regals de préstamo, esquadra información. Aviam, esquadra 66, clasificació, moral, baja, Condición 89. Vale. No es suficientemente buena. Las lesiones y suspensión afectarán los resultados. Oh my god, és que clar, tio, tenir una plantilla tan baixa és criminal, no? Nanos, em sembla que aquí deixaré el vídeo. Vagi molt bé, nanos, ens veiem al pròxim i apoyeu aquest vídeo, que vull fer més vídeos com aquest, que m'ho passo molt bé jo, va. Va, nanos, espero que l'Espanyol vagi millor després, quan tornem a la rutina, I... ens veiem aviat, nanos. Va, aviam això com es fa. Hòstia. Adéu-siau. Joder, això està gravant, no? On està? Ai...